tal? Hola. Bona tarda, Diego. Bona tarda. Benvingut a la nostra empresa. Bé, t'explico una mica per què estem aquí. Sí, hem estat mirant el teu currículum, ens ha agradat força, per això t'hem trucat. Llavors, t'hem fet venir per veure una mica què ens expliques, què ens podries dir, què ens pots aportar. Molt bé. Jo et faré una mica l'explicació del que nosaltres ofertem. Aviam com ho veus. Som una empresa nova, de nova constitució, ens diem EFRO, i necessitem una persona que hagi fet un cicle formatiu de grau superior de radiologies, he vist que tu ja l'has fet, 3 anys d'experiència, també, i les funcions que necessitaríem que impartís aquesta persona seria formació, hauries d'impartir formació als treballadors que han d'arribar nous. Hem de fer la posada en marxa també d'aquesta empresa, per tant no és una tasca fàcil. T'encarregaries també de la resolució de qualsevol tipus d'incidència que pogués sorgir per part d'algun treballador. Això de les incidències, m'ho pots explicar una mica? Sí, això de les incidències és si hi ha qualsevol conflicte, qualsevol problema, tasques que no s'hagin pogut resoldre, tu series l'encarregat de posar-hi solució. I què he de fer, de policia? Una mica. Molt bé. Sí? Necessitaríem, jo necessito saber quina és la teva disponibilitat, perquè necessitem una disponibilitat immediata, sí? I sobretot això, que tinguis una mica d'experiència en el sector sanitari. Ara doncs, abans de començar a fer-te les preguntes, m'agradaria que em fessis una mica una explicació del teu recorregut al llarg de la teva trajectòria de formació i professional al llarg de tot aquest temps. Vale, jo t'he portat el currículum. Vale, gràcies, sí. Una mica rodat, però no passa res. Una mica, sí. Vale, Diego, de totes formes, sí. Has estat treballant en temes d'instal·lacions, de recepcionista... Bueno, jo te'l vaig enviar per correu, sé que tot teniu, no? Sí, veig que sí, però me n'adono doncs que no tens experiència demostrable en el sector sanitari. Tot és més aviat d'instal·lador, d'aprenent d'electricista... Bueno, tinc les pràctiques fetes, sí, però bueno... I com van aquestes pràctiques? Bé, he anat bé. Sí? On les vas fer? Les vaig fer en un parell de centres a Barcelona i, bueno, m'han anat bé, sí. Molt bé. Qui m'ha aprovat? Sí, tens aprovat? És important, això, Si hem aprovat, és important. Molt bé, doncs comencem una mica amb les preguntes. Molt bé. Necessitaria que et descrivissis a tu mateix en 3 paraules. Com et descriviries? Molt treballador, complidor i impacient. Impacient? Per què impacient? Impacient perquè m'agrada tenir la situació sempre controlada quan treballo. Sí que a vegades és una mica contraproductiu perquè genera una mica de tensió, però bueno, m'agrada sempre tenir les feines ben controlades. Què és per tu tenir una feina controlada? Bueno, saber la feina que he de fer i tenir sobretot una cosa que m'agrada és... Jo soc una persona molt puntual, però puntual per entrar i puntual per sortir, evidentment. I bueno, doncs, això són uns valors que avui en dia no es troben gaire, perquè la gent sol arribar tard. Jo quan quedo amb els meus col·legues sempre arriben tard. Què passaria, Diego, si sortís una urgència i és la teva hora de plegar, què faries? Bueno, si les hores extres me les pagueu, doncs em quedo. Pensa que és una empresa nova creació, a dia d'avui tots hem de fer més feina de les que potser teníem pensada, llavors en principi no tenim estipulades fer hores extres, per tant tu et veus amb forces de que podries fer aquesta feina sense necessitat que estigui remunerada? Bueno, si és pel bé de l'empresa, doncs bueno, sí. Molt bé, Diego. Seria casualment, per això, no? O sigui, seria molt ocasionalment. Ara al principi no ho sé, no t'ho puc assegurar, és possible doncs, que fossin uns quants dies. I ho hem de saber si realment estem disposats a fer-ho o no. Perdó, disculpa, T'agrairia, sisplau, que no agafessin el telèfon. Ei! Sí, ara te llamo, un moment, Vinga. Perdó, disculpa. Estem en una entrevista, Disculpa, és que no he pensat a posar en silenci. Continuem, doncs. Digue'm una decisió important que hagis hagut de prendre aquest any. Bueno, deixar de treballar doncs, bueno, per seguir formant-me mentre estudio i això.
vaig canviar de... Treballava en una branca que era completament diferent a la sanitat i vaig decidir canviar. I què et va portar a fer estudis sanitaris? Doncs el tracte amb les persones m'agrada molt. No sé, la sanitat en si, primer que estava cremat de l'àmbit en què estava. Perquè, bueno, tenia una empresa, era autònom, costava que em paguessin i em vaig cansar. Home, clar, em res millor que vaig a treballar per alguna i els bitllets cada mes, no? Molt bé, Diego. Creus que la tecnologia juga un paper important a la teva feina? Sí. Sí. Bueno, és que tot va avançant i clar, s'ha de tenir formació per saber com va tots els aparells. Els aparells tenen millores, cada any hi ha màquines noves i bueno, jo crec que una formació, que passa que això és un tema que bueno, si s'ha d'estudiar, doncs bueno, s'estudia, però vaig una mica justet de temps, per això la meva disponibilitat, com fica aquí el currículum, si he de fer hores les faig, però de dilluns a divendres, caps de setmana, si pot ser, no. No estaries disposat a fer formació un dissabte al matí, per exemple? Home, si l'he de fer, però molt puntual, és que faig altres activitats i... Molt bé. T'han acomiadat alguna vegada? Sí, bueno, va ser de pacte mutu. Què vols dir? Bueno, vaig tenir un problema amb el meu anterior jefe i bueno, van decidir ells, realment, però ens vam enganxar una mica i bueno, i al final... De quina forma? Bueno, és que a mi m'acusava de que jo no feia la feina que tenia que fer i soc una persona molt responsable, però tenen la metxa molt corta. I bueno, clar, va començar a faltar i em vaig emprenyar i bueno, vam acabar una mica malament i vaig preferir marxar d'allà. Ell també ho va preferir, Sí. Molt bé. Ara posa't en una situació. Sí? Imagina't que el teu company de feina doncs, parla dels teus errors davant dels altres companys. Com reaccionaries? Bueno, doncs l'agafaria i diria que a veure què li passa. No, clar. O sigui, per què ha de parlar amb un altre de mi? Que m'ho digui a mi directament. No, o sigui, ja sé que parlant s'entén la gent, però no fa falta que li digui a un altre, ja m'ho pot dir a mi. Si demanéssim el teu anterior cap... T'agafa una miqueta d'aigua, sí, agafa. Perdona, segueix. T'ha de xupi. Sí, gràcies. Si demanéssim el teu anterior cap que parlés de tu, què creus que diria? Bueno, si truquéssiu al meu cap no seria gaire fiable perquè va haver aquest conflicte i segurament parlaria malament, però no, si preguntes amb els meus companys no donaria mala referència de mi. Si tu fossis l'encarregat de realitzar aquesta selecció, quin tipus de selecció faries i quines característiques demanaries més amb el candidat? Què és el que valoraries més aquest candidat? Bueno, doncs les ganes de treballar i les ganes d'aprendre. Com t'adaptes als nous ambients de treball? M'adapto bé. Soc una persona que he treballat sol molts anys i, bueno, si no em costa, no tinc problema per relacionar-me amb els altres, però sí que em costa poder una mica perquè estic acostumat a treballar sol. Molt bé, però pensa que aquesta feina que estem buscant nosaltres, aquest tipus de perfil, és una persona doncs, que ha de ser capaç de saber-se comunicar perquè faries formació d'altres treballadors. Llavors, el fet d'estar més acostumat a treballar sol que en grup potser ens seria un problema. Bueno, ja m'hi acostumaria, suposo. Sí? De quina manera? Bueno, doncs em tindria que relacionar amb la gent, o sigui, no tinc un altre. Has fet algun tipus de formació que t'ensenyin a treballar en equip, a motivar el personal? No m'he fet. Explica'm una mica quines idees o iniciatives has dirigit i quin va ser el resultat. Bueno, amb 23 anys vaig decidir emprendre una aventura pel meu compte, vaig muntar una empresa, l'he tingut durant 10 anys i de moment vaig començar jo sol amb una furgoneta, vaig acabar en un taller amb 6 treballadors. M'ha anat bé, sí. Què significa per tu l'èxit? L'èxit és arribar a les metes que una persona es proposa. Quina és la que t'has proposat tu ara? Entrar a treballar aquí i formar-me i tenir un sou fix cada mes, clar. Ara que parles de sous, parléssim de sou, quin sou t'agradaria tenir? Que em permetés viure bé.
Per tu què és un sou que et permeti viure bé? No sé, Quin import posaries? tenint l'experiència que tinc, els estudis que tinc, 1.800 mínim. Pensa que una mica és el que et deia abans, tot just comencem, no sabem com anirà, per tant, potser és una mica per sobre del que nosaltres això es pot negociar. Bueno, es pot negociar, però amb garanties. O sigui, si podem firmar un paper, si arribéssim a un acord o una història que digués, bueno, doncs mira, tants mesos, doncs jo m'adaptaria. I quin seria el mínim del qual començaries? No ho sé, 1.200. 1.200. Vale. Comptant que encara no tens la formació acabada, consideres que és un import? Bueno, però considero que sóc una persona doncs, que estaria molt bé en aquell lloc de treball i podria donar moltes coses a l'empresa. Molt bé. I per què creus que t'he de contractar tu i no una altra persona? Doncs perquè jo tinc moltes ganes de treballar i sé que, bueno, que quedaríeu contents. Perquè, bueno, a part de l'incident que va tenir el meu exjefe amb mi, doncs, bueno, em porto bé amb la gent i crec que estaríeu contents. Molt bé, perfecte. Diego, tens alguna pregunta, alguna cosa que no t'hagi quedat clara del que t'he explicat? No, això què fareu? Truqueu per telèfon o com va això? Sí, en el moment que nosaltres pensa que tenim més candidats, hem de fer més seleccions, en el moment que nosaltres tinguem una decisió presa, us trucarem a tots, és possible que fem una segona entrevista on ja parlaríem de les condicions econòmiques principalment i de contracte, i llavors doncs ja l'acabaríem de conèixer. Jo t'ho dic perquè jo a les tardes no puc agafar el telèfon perquè vaig al gimnàs de 4 a 7 i no mai no puc portar. Ja ho apunto, doncs, a quina hora t'aniria bé? Doncs no. Bueno, mentre que no sigui de 4 a 7 a qualsevol hora, tinc àmplia disponibilitat. Al matí tindries disponibilitat? Sí, ens pots trucar al matí, A partir de quina hora? A les 10. A partir de les 10? Molt bé. Perfecte, Diego, doncs jo crec que ho hem deixat tot força clar. Sí, encantada de conèixer, que hagis vingut a la nostra empresa, que hagis tingut interès i en pocs dies ens posem en contacte amb tu. Perfecte, molt bé. Gràcies.